Benvinguts, benvingudes a una nova sessió d'aquesta meditació guiada que trobaràs a inspirament.com. A continuació, una meditació per tal de recuperar la calma des del cos. Et convido, com sempre, a trobar un espai tranquil i còmode, on puguis meditar uns minuts sense interrupcions. Adopta una postura estable i alhora relaxada. L'esquena dreta, ben recta, però suau. Les cames còmodament recolzades. I les mans que descansin sobre les mateixes cames. Ara pots tancar els ulls suaument o, si ho prefereixes, deixar la mirada reposant en un punt fix davant teu. Comencem simplement notant la teva respiració, sense forçar-la. Reconeix com l'aire entra i surt del teu cos. Permet que cada exhalació sigui una invitació a deixar anar una mica més la tensió. Ara, porta l'atenció als peus. Sent el contacte amb el terra, la seva temperatura, el seu pes. Deixa que els peus et recordin que ets aquí, sostingut. Lentament puja la teva atenció cap a les cames. Observa els músculs, els ossos, la pell. Si notes rigidesa, no cal canviar res. Simplement reconeix-la amb amabilitat. Porta ara la consciència a l'abdomen. Observa com es mou suaument amb cada respiració. Imagina que cada inspiració t'omple de calma i cada expiració allibera la preocupació. Seguim ara cap al pit. Nota el batec. L'expansió quan inspires i l'alleugerament quan exhales. Descansa en aquesta sensació de vida que batega dins teu. Ara, porta l'atenció a les espatlles i els braços. Pots permetre't afluixar-los una mica més? Deixa que caiguin, com si deixessis anar un pes que ja no cal sostenir. L'atenció ara va al rostre. La mandíbula, els llavis, el front. Si pots, suavitza cada part, com si el teu rostre també descansés.
Pren uns instants per sentir el cos sencer, des dels peus fins al cap, com un únic espai viu. Permet quedar-t'hi respirant, evitant el teu cos com un refugi. Observa que, quan tornes al cos, la ment comença a calmar-se. El cos recorda que la calma és aquí, disponible, ara, en cada sensació present. Descansa uns moments en aquest espai. Quan ho sentis, comença a moure suaument els dits de les mans i dels peus. Fes una inhalació profunda i exhala lentament. Com tancant la pràctica amb gratitud cap al teu cos per sostenir-te i acompanyar-te sempre. Quan estiguis llest o quan estiguis llesta, obre els ulls suaument i aixeca la mirada amb calma. Fins aquí aquesta meditació guiada per recuperar la calma des del cos. Si vols, quan tinguis un moment, en l'apartat de comentaris escriu-nos quines sensacions has tingut. Com t'has sentit? Ens trobem a la propera meditació.